Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegen. A l'hora justa, vull que a Burgassot, a la parròquia on em batejaren, toquin a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cultament encara, el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. I esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tot. Bé, doncs, ara com parlàvem dels festivals de concurs de poesia de Cantoni Gros, sí, que estava en 25 anys, o sigui, s'alçant, podríem dir, els temps més foscos després de la dictadura. I tant. Vicenç Andrés Estellés, amb 32 anys, va obtenir el 1956, amb el seu poemari Donzella, que l'escoltarem d'aquí una mica, un dels seus primers llibres, va guanyar el Premi de Poesia del concurs parroquial de Cantoni Gros. 2 anys abans, que ja havia estat presentat, van coincidir amb en Martí Pol, que el va guanyar amb paraules al vent. En Martí Pol. Sí, en Martí Pol. La relació, podríem dir, entre els dos poetes també es va mantenir, diguem una mica metafòricament, amb la defensa que n'han fet tots dos amb els seus poemaris en defensa de la llengua i del país. I del país, clar. O sigui que mentre Europa s'esquinçava amb la guerra i Catalunya, doncs vull dir que patia les misèries d'una guerra incivil, es va anar coent aquí a Cantoni, vull dir, sota un paraigües de Sant Roc i de l'església. Sí, el bisbe, sort del bisbe de Vic. Precisament, que quan en Triadú li va parlar de vindria el bisbe en Triadú, el rector va fer... Bueno. Però va venir el bisbe i l'abat a Montserrat, o sigui que... O sigui que, en realitat... Que era la... Sí. En realitat, vull dir, d'allò que Cantoni es va coure, en fi, amb aquest concurs literari, va recuperar, en fi, els temps foscos de la literatura catalana, vull dir, a dintre de la clandestinitat, que en aquella època fer coses en català era prou difícil. I tant. Ara, amb motiu dels 75 anys, precisament s'ha fet un petit monument en un lloc molt maco d'aquí a Cantoni, al costat entre el cementiri i a l'escola. Vull dir, una petita taula que hi ha tot de poemaris i un dels poemes, precisament, que hi han escrits en aquesta taula, és com un pupitre, maco d'anar-ho a veure, Hi ha un poema també de l'Estellés i em sembla que és d'aquest poemari que li van coincidir. Perfecte. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gems, tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per a tot, no t'han parit per a dormir. Et parirem per a velar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules. Vicent Andrés Estellés naix en 1924 a Burjassot, en el si d'una família de forners. Això serà molt important per a la seva poesia perquè Estellés mitifica molt el seu interior, les seues experiències, el que veu, i això és superimportant, no? Diguem, els oficis, el fet de considerar-se ell mateix un proletari. En fi, ell és un tipus d'escriptor que ja veurem que tindrà
aquesta importància al món, veritat, de la realitat. La realitat i la literatura seran els dos elements que crearan un poc la seva poètica, veritat, i en definitiva el concepte de pàtria. Ell diu una mica, no tenia encara no, a l'inventari Clement diu, encara no tenia una idea de pàtria, tenia una idea de forn. És a dir, és molt interessant aquesta relació literatura, realitat, ideologia, molt interessant. Ell és periodista, en el 42, del 42 al 45 que estigué a Madrid, amb una beca per estudiar periodisme, i ja després serà quan al 48 entrarà a les províncies, a València, i estarà gairebé tota la seva carrera professional com a periodista així, fins que l'expulsaran perquè amb l'argument de que no podia treballar a les províncies perquè va guanyar el Premi de les Lletres Catalanes, veritat, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes en el 78. La conseqüència fou que va perdre la feina i ja tindrà una vida molt, molt humil. Si ja l'havia tinguda abans, ara encara, a pesar de tindre aquest premi i reconeixements. Si no l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci, deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, entre una amarga polseguera. Ha estat, de dia en dia, un brutal exercici anar reconstruint de dalt a baix, paraula per paraula, tot un món, amb paraules com fang i pallús. I després escric els meus fragments. No puc fer un poema. Reconstruesc un poble o bé un mosaic. Amb un grapat de texts que he trobat, vaig refent un poble com un cànter. Doncs bé, cal agrair la sessió d'aquest magnífic espai que és el Teatre de Roda, justament per vincular els nexes que hi van haver entre el poeta Estellés i el poeta Martí Pol, en concret amb una setmana cultural que organitzava el SUC, i en concret l'any 78, que es conviden una trentena de poetes a venir aquí i aprofiten per fer un homenatge al ja malalt mestre i poeta rodenc Martí Pol. D'aquest esdeveniment es guarden dos documents importants. Un és un film de Super 8 de durada curteta, que em sembla que són un minut i mig, però hi ha els registres sonors de pràcticament tots els poemes que van llegir els poetes. Hi ha 30 poetes que participen. En l'Estellés és el flamant receptor del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Aquell any, el 78... Que prou car que li va sortir. Sí, Déu-n'hi-do. I paga la pena recordar algun dels noms dels poetes que hi van ser presents, com per exemple els companys Vicenç Altaió, Josep Maria Sala Valldaura, Joaquim Horta, en Segimon Serrallonga, en Jaume Medina, en Víctor Sunyol, fins a 30 noms de poetes, passant per el gran mestre Joan Vinyoli i el meu mestre particular, en Joan Oliver Pere IV. L'acte, ja ho he dit, que ho organitzava el SUC, i va tenir ressò tota la comarca,
i paga la pena que recordem i agraïm a la Fundació Martí Pol que ens hagi servit de punt d'annexa aquest fantàstic escenari, aquest teatre que ens vincula els dos poetes. Si et sembla bé, jo et convidaria que ens llegissis algun poema d'ell. Sí, tant. Vull dir, mira, precisament. Mira, entre els milers de fulls que va escriure, perquè mira que va arribar a escriure en les Tallers. Mare de Déu, sí. Entre els milers d'escrits que va escriure, també un dels tants, de molts que m'agraden recitar, perquè l'he recitat diverses vegades, em podria haver llegit un d'Hotel París, que em vaig preparar un recital anys enrere, però m'he decantat per aquest poema, el número 70 d'Horacianes, que el vaig veure escrit, manuscrit, al carrer amb una pissarra d'una llibreria de la Garriga. Sí. I, doncs mira... Me n'havies parlat. Sí, em vaig decidir per aquest, precisament, per aquest fet. Cosa que també una mica hi va ajudar-hi perquè s'escau el poemari d'Horacianes està escrit als anys 70, que està una mica a pont, entremig dels 50 anys, o sigui, dels 100 anys, diguéssim, que celebrem de les Tallers. Del seu naixement, també perquè el text és una defensa, cosa que surt molt amb el seu d'allò, una defensa de la llengua i del país, i el compara doncs, amb una marjada de pedres, que em sembla que en aquest cas era una marjada de Mallorca on hi va estar-hi les Tallers una temporada. Doncs mira, llegiré aquest poema el número 70 d'Horacianes. Diu, molt més contempla, vestiria amb les meves paraules aspres i humils una marjada com aquelles que vaig veure un dia a Mallorca. Les pedres, sàviament organitzades amb una organització ben sòlida, contribueixen a salvar de l'erosió la terra batuda pels vents marins. M'agradaria, amb una semblant assemblea de pedres, preservar amb els meus mots un idioma, un país, una forma de vida. I que ningú sapigués mai quin és el meu nom, com tampoc com no sap el nom de l'autor d'una marjada. És curiós, però jo, diguem, conec més o menys, i per cert que aquest any a Tallers vull augmentar-ho, el meu coneixement dels Tallers, i espero que poder-ho fer. Però el conec des del 68, que és l'any que vaig conèixer el Gabriel Ferreter, i ell ja el coneixia i ell li interessava. Crec que és una dada, bé, si més no curiosa per d'això. Ara, què coneixia ell? No ho sé. Segurament el llibre de Meravelles, perquè recordem que ell se'n va anar al 72. Per tant, vull dir, tot el publicat després no pot ser. I en canvi a mi, diria, un llibre que m'agrada molt d'ell, dels que tinc, i que a més l'obra completa, aquests volums que hi ha, jo no els tinc. Em sembla que en tinc un només, vaja. Però, en canvi, m'agrada molt aquest, Hamburg. També potser perquè Hamburg és on va viure, és a dir, a Rheinbeck, un poble del costat, va viure el Gabriel. I em sembla molt, no sé, em sembla com molt bé, fins i tot com m'acaba. Una cosa que no m'agrada de les Tallers és que té molts poemes que no tenen títol, i a mi m'agraden amb títol. Però bé, això és un problema meu, no pas d'ell. Però és que estic controlant el temps i... estic controlant el temps de no passar-me, però acabaria dient aquest, potser diràs, l'Hamburg precisament acaba, no acaba, és abans d'acabar. Aquesta espontània que s'ha sentit és la Teta, que també diu que llegeix els Tallers, però no m'ho crec. I diu, potser diràs un dia, decebut, amb un conyac, en algun bar espès, algun cordell massa tens s'ha romput i abocaràs, t'ho jure, les Tallers. Trobo que és una definició d'ell molt bona. Si no l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci, deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, entre una amarga polseguera.
Fantàstic, lliga perfectament amb la seva manera de ser. Amb la seva manera. Amb la seva manera d'evitar les magnificències dels fets i de la vida. Jo, si et sembla bé, llegiré un també del poemari Horacianes, del llibre Les Pedres, de l'Àmfora, que ha estat llegit força vegades enguany amb motiu del Dia Internacional de la Poesia, en commemoració també del seu centenari, va ser llegit arreu. És un poema que justament remarca i s'asseu sobre la senzillesa de la vida i donant-li justament en aquest impuls de la vida en minúscules, com diu ell, tota la potència que és el viure. Diu així: m'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem pel cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest rabenet, aquell all tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una figuera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa de les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscules, com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Vicent Andrés Estellés. Sempre és un goig escoltar o llegir les paraules de l'Estellés. O sigui que avui, amb tot aquest allò, ens hem passat, ens hem regalat una bona estona. Una ben bona estona, sí. Bé. Som-hi. Doncs, sí. És un plaer tremendo, realment, compartir aquest lloc que ens apropa i ens uneix a Estellés, Martí Pol, i hem gaudit d'aquesta intimitat, que és un luxe. Personalment, fer aquesta petita referència al Festival Cantoni, pels anys que han passat i una mica per lo desconegut que és, sembla que t'ha valgut la pena introduir-ho dintre de... I tant, i tant. De l'Estellés. Quina gran estona. Sí. Molt bé, Gabriel Maso. Entre una amarga polseguera. Una enaltida condició, no tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, cuidadament sense pensar en cap altra posteritat, com no siga la del teu poble, potser et maten o pot ser, se'n riguen o et delaten, tot això són banalitats, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i tu greument has escollit després del teu silenci estricte. El Donzell amarg, de Vicent Andrés Estellés. Foscament aurtat, sense remei, la meua entranya és un barranc amb baladres només. Vela el cor a un costat, com un anyell. El pobre cor emmetzinat amb els baladres secs. Si el mar sona el cargol, és Déu qui sona el teu cor? No és Déu qui sona el teu cor? Com un cercle de cants, o martells, o corbelles, o furiosos batalls. Les preguntes que mai no m'he fet em colpegen, com pedres al pit amarg. Tota la nit batent, tota la nit cridant, el ferro del cor encès. És cert, és preguntar sense obtenir resposta? Home, roca. I la resta, mar? I Déu?
I Déu no és un sí immens? Però jo cerco un sí de Déu a mi. Deixo el sonet l'alçària d'un home de patiments i esperances frustrades que té calor d'agonies perdudes i té fredor de precària sang. Deixo el sonet amb sofriment de l'ànim com qui ha patit i sap que patirà i no tindrà al capdavall un llit cobert de síl·labes amargues. No tot ha estat sarcasme gratuït, no tot ha estat, si un pot dir-ho, elegíac. Penso un carrer del meu poble, si em permeteu, un carrer dels meus pobles. 4 homes van i duen un sonet, amb un mort dins, amb un sonet al llum. Camines decididament, allò que val és la consciència de no ser res i no ser poble, i tu greument has escollit després del teu silenci estricte. Camines decididament.